Nosaltres volíem ampliar, ja que en el ple passat repetidament s'havia anat demanant informació i era una queixa que havíem fet, ho havíem reclamat, llavors un cop rebuda aquesta informació hem tornat a fer els nostres números, els nostres debats interns, etc. I llavors volíem compartir una mica el posicionament final de la CUP en sentit d'aquesta proposta de retribucions, a la qual ja dir-vos evidentment que ens hi oposem frontalment, sens dubte. Bàsicament perquè implica un augment de l'11%, això ja es va dir, es ratifica, no? És un 11% respecte a la legislatura anterior. Sí que ens dèieu que anteriorment s'havien baixat les retribucions, que en els últims anys ens has passat una informació de cada govern quan costava, però sí que també és cert que des que governa Convergència hi ha hagut 3 increments consecutius, o sigui que aquesta disminució en tot cas queda bastant enrere, bastant abans de la crisi de fet. I d'altra banda també aquest augment xoca també amb la nostra proposta, que és la de reducció d'un 20% de les retribucions dels regidors, i per tant no hi podem estar d'acord. Però és que a més dins aquest 11% d'increment hi ha uns quants punts que nosaltres els volíem destacar i els volíem fer públics aquí també per compartir-ho amb tothom i que trobem alguns una mica escandalosos. Per una banda, com a dada, la retribució dels tinents d'alcalde augmenta un 17%, no és poc, està bé. Ens surten especialment beneficiats els regidors del PSC, no entrarem en detall, però els augments van des del 19,5% fins a duplicar i fins i tot triplicar les retribucions de la legislatura passada. També s'ha de dir que l'augment és desigual entre tots els regidors del govern, Convergència, PSC, l'augment és diferent, n'hi ha que potser no arriba al 3%, n'hi ha que, com dèiem, dupliquen, tripliquen, però en qualsevol cas també entenem que en el context que ens trobem d'aquest manteniment d'aquesta crisi, d'aquesta situació d'emergència social, abans la síndica ha insistit en que segueixen havent-hi casos de famílies que no poden pagar a l'escola, però és que moltes no poden pagar ni els subministraments bàsics, aigua, llum. Davant d'aquesta situació, evidentment només podem trobar escandalós aquestes pujades i alguns arguments en particular, insisteixo, especialment escandalosos. Recordem com a dada, també per aportar dades, que l'atur a Vilafranca es manté al voltant del 18%, això són 3.342 persones, de les quals gairebé la meitat no reben ja cap prestació, i sense oblidar tot el que dèiem, aquestes dificultats per passar el dia a dia en alimentació, en subministraments bàsics, etc. Entenem també que aquest augment es deu sobretot a l'increment en dedicacions, passeu de 3 dedicacions a 6,6. Aquí nosaltres també tenim un altre dubte, que és que clar, l'alcalde, en cas que deixi de ser diputat, és una dedicació més, per tant són 7,6. És un dubte, no sé si ho podeu confirmar o no, però en qualsevol cas la feina que ara no fa l'alcalde d'aquí 2 mesos potser la passa a cobrar com a dedicació completa, és una feina que no fa, que farà, que algú no l'està fent. Llancem les preguntes a l'aire. És evident que una major dedicació per part de l'equip del govern és positiva en qualsevol cas, si us dediqueu més hores a treballar per la ciutadania, doncs això no pot ser negatiu, però clar, llavors hi ha algunes qüestions que no entenem, que és que si és necessària aquesta major dedicació, què passava abans? Hi havia coses que no es feien, es dona per fet que n'hi havia que es podien fer millor. Són dubtes que són lògics i que entenem que tothom pot entendre. Si ara és més que dupliquen les dedicacions és que abans hi devia haver coses que no es deixaven de fer o potser per voluntat, és igual. I en el cas de les dedicacions parcials també tenim un dubte, clar, perquè de 12 regidors sí que n'hi ha 2 que són per assistències. Quan abans he dit no, hi ha regidors que no es contracta, són l'alcalde i un regidor, tampoc és plural perquè són 2, no és que siguin molts. Les dedicacions parcials, el dubte que tenim és, clar, des de l'oposició, des de la ciutadania, com podem saber que aquestes dedicacions parcials es compleixen, si és gent que ja té una altra feina, com podem fiscalitzar que s'està fent aquesta mitja jornada, diguéssim, per entendre'ns, com podem fiscalitzar aquesta feina bàsicament i com ho poden compatibilitzar si tenen una feina actual de jornada completa, sense entrar en detalls personals, cadascú té la seva situació. I llavors per acabar també volíem rebatre 3 arguments que ens veu fer arribar, en aquest cas per correu electrònic, i els volíem rebatre també públicament perquè són frases que serien
seria senzill dir-les i quedar-se ben tranquil, no? Però per nosaltres és important contraargumentar-les. Una és que no ens serveix l'argument basat en què l'increment es deu perquè abans alguns cobraven per assistències i ara serà per salari, perquè l'increment en aquests casos que es passa de cobrar d'assistència a salari és bastant important i trobem que és una mica cínic parlar en aquests termes, perquè clar, primer perquè el salari augmenta moltíssim i segon perquè tothom ha de col·laborar en les seves prestacions, només faltaria que defenséssim que no s'han de... Bé. Una altra frase, una altra justificació que ens veu dir és que ara hi ha menys regidors a l'equip de govern i que per això heu de cobrar més. Bé, això també, fent una mica de lògica pura, seria si això està escrit, ho he copiat tal qual. La lògica seria que si sou menys podríeu cobrar el mateix, que repartit per cap ja seria una mica més individualment, no un 11% més. I l'última excusa que també ens va quedar una mica així com per al·lucinar, que és que el cost de l'oposició ha augmentat perquè clar, ara són més regidors a l'oposició, malgrat les tasques siguin les mateixes. Home, aquí crec que cal recordar que si el govern sociovergent teniu 3 regidors menys és perquè així ho ha decidit la ciutadania i que per tant si l'oposició també en tenim més és perquè la ciutadania també ha decidit tenir una oposició més forta i que som més regidors a l'oposició i per això també esperem demostrar que la feina que farem també serà més intensa i merescuda. No?